Alcaldessa de Tavernes de la Valldigna. Autoritats. Fallera Major de la ciutat i la seva cor d'honor. President de la Junta Local Fallera. Fallers i falleres de les comissions de la nostra ciutat. Falleres majors infantils i presidents infantils. Falleres majors i presidents. Veïns i visitants. Molt bona vesprada a tots. Avui viurem un dia on les emocions estaran ací presents, però el més important que ens hem de quedar d'aquest acte és la satisfacció d'haver fet un bon treball per a que aquests siguin uns grans dies de falles. Demanem la presència de l'acord d'honor de la fallera major de la nostra ciutat, Carla Ferrando Talents. Eva María Rodríguez Palomares. Carme Carbó Grau. Clara Cantus Enguix. Júlia Fèlix Grau. I com no, de la fallera major de Tavernes de la Valldigna 2024, Gemma Altur i Alonso, que vindrà acompanyada per l'alcaldessa i presidenta nata de la Federació de Falles Junta Local Fallera, Nalara Romero i Giner, pel president executiu Òscar Tíscar i Arlandis i per la regidora de Cultura de l'Ajuntament de Tavernes de la Valldigna, Naencar Mifsud i Estruc. Així doncs, comencem l'acte de lliurament de premis. Premis a la promoció de l'ús del valencià local. Premis a l'ús del valencià en les Falles 2024. Tercer premi, dotat amb 300 euros, a la falla Portal de Valldigna.
Segon premi, dotat amb 600 euros per a la falla Cambro. Ahí están pasando. I primer premi, dotat amb 1.000 euros per a la falla La Dula. Passem al Premi Enginy i Gràcia a les falles infantils. El jurat qualificador de les falles de Tavernes de la Valldigna acorda atorgar per unanimitat el Premi Enginy i Gràcia Infantil de les Falles 2024, patrocinat per Bordats i Estampats Esbi, a la falla Passeig. Passem als premis a les falles infantils.
El jurat qualificador de les falles de Tavernes de la Valldigna, designat per Junta Central Fallera, acorden i atorguen per unanimitat els premis de la següent forma. 6è premi, patrocinat per Bellescència. Per a la Falla, Passeig. Cinquè premi, patrocinat per Cepsa, per a la Falla, la Dula. Quart premi, patrocinat per la Cosa Nostra, per a la Falla, Cambro. Tercer premi, patrocinat per Talleres Ginestar, per a la Falla, Portal de Valldigna. Segon premi patrocinat
Per Seguros Perayo, per a la Falla, La Via! I primer premi, patrocinat per Carnisseria Agustí, per a la Falla Prado. Passem al premi a l'equilibri a les falles grans. El jurat qualificador, designat per Junta Central Fallera, decideixen concedir el Premi de l'Equilibri i Risc a les Falles Grans, patrocinat per Grues MGM, per a la Falla La Dula. Premi a la millor crítica local.
Reunit el jurat qualificador del Premi a la millor crítica local de les falles de tavernes de la Valldigna, acorden i atorguen donar el premi patrocinat pel Clínica Dental Dentalbeta per a la falla La Via! Premi Enginy i Gràcia a les Falles Grans. El jurat qualificador de les falles de tavernes de la Valldigna acorden atorgar per unanimitat el Premi Enginy i Gràcia de les Falles Grans 2024, patrocinat per Ferreteria de Cofer, a la falla La Dula! Passem als premis a les Falles Grans. Reunit el jurat qualificador de les Falles Grans de tavernes de la Valldigna, acorden i atorguen per unanimitat els premis de la següent forma. Sisè premi, patrocinat per Bella Essència, a la falla Prado.
Cinquè premi, patrocinat per Cepsa, a la Falla, Portal de Valldigna. Quart premi, patrocinat per la Cosa Nostra, per a la Falla, Cambro. Tercer premi, patrocinat per Chicorella, per a la Falla, la Dula. Segon premi, patrocinat per Seguros Helvetia, per a la Falla, la Via.
premi patrocinat per Carnisseria Agustí per a la Falla Passeig. I amb l'alegria de les falles guanyadores donem per acabat el lliurament dels premis de les falles 2024. Acomiadem a l'acord d'honor de la Fallera Major de Tavernes de la Valldigna 2024. Acomiadem a la Fallera Major de Tavernes de la Valldigna 2024, Gemma, Artur i Alonso. A l'alcaldessa i presidenta nata de la Federació de Falles Junta Local Fallera, Nalara Romero i Giner, al president executiu Òscar Siscar i Arlandis i a la regidora de Cultura de l'Ajuntament de Tavernes de la Valldigna, Naén Carmifsud i Estruc.